Jaume Camproví, gourmet. Qui no ha fet mai o bé ha menjat una ensaladilla russa? Al segle XVIII, a França, ja es coneixia una amanida semblant, com l'amanida de París. Però el qui la va internacionalitzar va ser un cuiner belga francès, Lucien Olivier, al segle XIX, que era cuiner a l'Hermitage, a Moscou, i la societat russa la va batejar com amanida Olivier. Ei, però l'ensaladilla russa portava caviar! I si la voleu com a vostra tortell de reis, de vosaltres depèn posar-hi la fava i el rei. Sóc en Jaume Camproví. I avui farem amanida de París o ensaladilla russa. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Hi ha molts ingredients diferents que es poden posar en aquest plat. I nosaltres posarem els que hem reunit damunt del tauler. Però hi podeu posar el que vulgueu. Nosaltres hem decidit per la corona de pollastre. Però la podríeu fer de tonyina, de gambes, de... En una paella hi posem un raig d'oli i seguidament mitja ceba trinxada. També un gra d'all tallat a trossos. Hi posem romaní i farigola i un manat d'herbes aromàtiques. Salem. Posem aigua a escalfar i també la salem. I també pebrem la ceba. I oliem el manat d'herbes. Hi ha herbes que transmeten més fàcilment les aromes amb els olis que no pas amb l'aigua. Un cop la ceba s'hagi estovat, l'aboquem a la cassola. I posem els dos pits de pollastre. Ho tindrem bullint 20 minuts. I el pollastre s'impregnarà dels sabors de les herbes. Hem posat aigua en una altra olla i posem les patates senceres. Les pastanagues, com triguen més a coure's, ben petites. Ho tindrem 20 minuts, o fins que les patates siguin cuites, però no massa toves. Posem a bullir els ous 11 minuts. Passats els 20 minuts, el pollastre està cuit. I el reservem i el posem a la nevera. Com us he dit abans, podríeu posar tonyina, un altre peix, gambes... Anem a fer la maionesa. La podeu aromatitzar amb llimona, amb vinagre o amb all. I la salem. I posem un ou sencer. L'oli, uns 250 mil·lilitres.
Posem la batedora al fons del pot a velocitat màxima i ho emulsionem. No mogueu la batedora fins que hagi emulsionat. Hi posem la resta de l'oli. Quan la maionesa ja comença a estar lligada, ja podem moure la batedora. Així acabarem de barrejar l'oli excedent. Ha quedat prou bé. Han passat els 20 minuts i retirem i colem les patates i les pastanagues. Preparem els arils de magrana. Estem tallant el pollastre, ja que ja està fred. I el fem amb daus petits. També tallem l'ou i el reservem. Tallem les patates en daus similars a la resta. En un bol hi posem els ingredients menys delicats, el pollastre i el pernil. I la mongeta tendra. I la pastanaga. I els pèsols. I amb molta cura barregem. Ara hi posem la maionesa, o la maionesa amb all. I podria ser aromatitzada també amb mostassa. I tornem a barrejar. I posem una cullerada de ceba tendra a daus petits, aquell punt cruixent. En aquesta amanida també queden bé els espàrrecs blancs, tallats a trossets. Salem. I pebrem. I barregem. Ara hi posarem les patates bullides a daus. I com es poden desfer, barregem amb encara més cura. I el mateix fem amb l'ou bullit. Per a fer la corona, utilitzarem un motlle desmotllable de pastissos, el qual hem oblidat per dins i ara ho fem amb el got per fora, perquè no se'ns enganxi quan ho retirem del motlle.
i omplim apretant el fons i les vores. I ho ben omplim. Apretant el fons i les vores. Ei! Ens hem oblidat de la fava i el rei! Ho posem a la nevera a refredar. Millor tapat. Ho acabem de treure de la nevera. Ja està fred. I posem el cebollí tallat ben petit per sobre. I també l'anet picat. I repartim bé l'anet fent-ne la gespa del nostre jardí. I per sobre hi plantem els arils de magrana, vermells com robins. Si en trobeu, també ho podeu fer amb groselles. I si us és difícil de trobar, poseu-hi la gespa de julivert i planteu blat de moro. Amb cura retirem el got. Epa-la! I el motlle pastisser. Alça, Manela! On havíeu vist una ensaladilla tan vistosa? Corona d'amanida de París o ensaladilla russa? En voleu un tall? I res més a dir que feliç any nou.